Doncs jo diria, per resumir, que en aquestes jornades Women Leader TIC, en realitat el que ha passat, i és molt important, és que normalment la dona en el món de la tecnologia és bastant invisible en l'ambient mediàtic i públic, i per una vegada avui ha sigut molt visible. És a dir, que ens hem pogut conèixer, hem pogut estar a tots els espais, hem pogut invadir les xarxes, hem pogut estar tot arreu i hem sigut molt visibles. Jo dono classes a gent de 20 anys o així i estan a les xarxes, evidentment, les dones estan a les xarxes, però jo el que els dic és que també han de crear les xarxes, han de crear la tecnologia, han d'agafar un paper actiu, no només com a consumidores, sinó també creadores d'aquesta tecnologia, que aquest és el canvi important.